acababa la final de primera y donaba inicio la gran final de categoría especial. Una partida clàssica, a més no poder, entre dos grandíssims jugadors del món de la pilota en el frontó. Cara a cara, dos campions de la modalitat, Pasqual Balaguer contra Adrián de Museros. Cinquena vegada que estos dos jugadors es veien les cares a esta final, amb un resultat de dos victòries per a cadascú als quatre enfrontaments anteriors. Pasqual arribava a Xest amb tres campionats individuals ja guanyats a l'any 2009, 2012 i 2013, i siguen finalista de 8 edicions des de 2009. Mentre que Adrián era el campió de 2010 i 2011 i actual subcampió de 2016. Amb tot això, l'espectacle estava servit. El de la Pobla va jugar la partida de blau i Adrián es va vestir de roig. Des del va de bo, Pasqual va ser un vendaval de xoc imparable que no va cometre pràcticament errades i que va dominar totes les vessants del xoc. El començament de la partida va marcar ja el que anava a passar i el Poblà va eixir a jugar de manera imperial, marcant un 18-0 que sorprenia a tots, però especialment a Adrián, que quan va voler ja li va ser impossible. L'avantatge era molt gran i, a pesar de la gran diferència al marcador, Pasqual no es va confiar gens, no va deixar de xafar l'accelerador i no li va decaure el ritme. Preciós, busca la doble paret, Pasqual la troba. 28-9. Adrián entrava en xoc i començava a puntuar, amb un Pasqual que va saber jugar amb els temps de la partida però sense especular gens. Només el de Museros va aconseguir fer una quantitat de punts que li salvarien el resultat final a l'última part de la partida. Però clar, en aquells moments Pasqual ja estava molt a prop del triomf i el de la Pobla no volia sorpreses. Ja havia perdut dos finals en xest i esta no volia que fora la tercera, i menys tal i com estava donant-se la partida. Tan gran va ser l'avantatge durant tota la partida com el resultat final, tal com va ser a 2009, 2012 i 2013, el trofeu tornava a la Pobla, esta vegada amb un marcador de 41-22. La veritat és que estic molt content, una partida pràcticament del somni. Has començat molt agressiu, molt agressiu. Volia intentar des del principi marcar territori i ho he aconseguit. Físicament ha sigut dura, però he aconseguit un avantatge de 18 punts i després he sabut mantindre-la. Un poc dolgut, no?, per la partida, no? Ha sigut una final molt xerà. Ha sigut bloquejat, no estava nerviós, no? Ha sigut un poc bloquejat. Pasqual, en les finals, té això, no?, que és un xaval molt valent, apreta les dents. I va per totes sempre, li tira cap i tot a totes. I quan m'ha donat compte ja tenia 20 tantos, no? No m'ha deixat entrar en xoc. I això, una partida molt xerà, que no m'ha deixat entrar i Pasqual ha deixat matxacar i res. L'únic que n'hi ha que donar-li és enhorabona a Pasqual perquè ha fet la seva partida. I jo, doncs, demanar-li perdó per la partida que ha sigut un poc xerà i ja està, i donar-li enhorabona a Pasqual. Adrián, jugador veterà i experimentat, no va poder fer front al gran inici de partida de Pasqual i el 18-0 inicial va marcar la final. Sí, la veritat és que m'ha sorprès prou, no? Hem entrenat en semifinals, vam preparar les semifinals, hem entrenat 4 dies junts. I res, la veritat és que sí, Pasqual és el seu xual, un xual molt agressiu, i jo, doncs, que no xua res. El secret està ahí, que si uno no xua no pot guanyar. I el secret està ahí, que no xua res i ja està. I felicitar a Pasqual, ja no n'hi ha altra volta de fulla. Una partida completa de principi a final per a Pasqual, que va guanyar amb molta solvència. He aconseguit vindre mentalment molt fort. Des del primer punt he estat al 100% i pràcticament l'he mantingut tota la partida. La dita de se guanyen les finals, avui ha sigut Everest. Des de 2013 que el jugador de la Pobla no aconseguia el trofeu i amb esta victòria aconseguia el seu quart campionat. Torna a casa, ja feia 4 anys que havia plegat a 3 finals i les havia perdut, estava un poc dolgut, ja està en casa altra volta al torneig. A la final, Pasqual li va ficar l'espectacularitat necessària per a contrarrestar la falta d'emoció. De principi a fi, va dominar el marcador i el xoc, tal com reconeix el vicepresident de la federació, que es desfà en elogis cap al nostre jugador. Pasqual ha fet una gran partida, la veritat és que els 20 primers tantos ha fet una partida espectacular. El ha dominat per complet al contrari, el contrari s'ha sentit completament desplaçat, sense encontrar-se a si mateixa, sense entrar en la partida, no ha deixat Pasqual que entri en la partida en aquests 20 tantos, i ha jugat la partida perfecta, en aquests 20 tantos, la partida perfecta. Bueno, jo no... La vida l'ha vist a Pasqual
tan concentrat, tan bé en la partida, tant com saber el que té que fer en cada 15, i ha buscat els dos parells, ha buscat el rebot, l'ha fet perfecte, sí, la partida perfecta. En finalitzar la partida es celebrava la cerimònia de lliurament de trofeus als finalistes. Lliuraven els trofeus l'alcalde de Xest, José Morell, l'alcalde de la Pobla, José Vicent García, l'alcaldessa de Museros, Cristina Cibera, i la regidora d'Esports, Iris Marco. Juntament amb ells, Daniel Lobejarque, el vicepresident de la Federació de Pilota Valenciana.